Hola, em dic Carmen Puigol Cano, tinc 10 anys, vaig al Col·legi Mare Sacrament i soc de la Falla de la Plaça. La meva falla és molt agradable, gent de confiança, molt divertida i nosaltres participem en la carrossa, la falla, els concursos d'astronomia, de gastronomia, en declamació i en cant de l'estoreta. Jo no canviaria res, jo deixaria tot com està, però jo pediria un desitjo, que és que tot el que he viscut com a fallera major infantil volviera a suceder i també com la cort, pues lo mateix. Jo crec que la cort té que anar amb la fallera major infantil i la fallera major infantil té que parlar valencià, representar a tot a Torrent, a totes les comissions, ser educada, saber comportar-se. Pues jo espero que no canvien res, perquè a mi me gusten tal com estem, però jo crec que el topo de darrere no estaria i les peinetes també les quitarien i el tratge aniria pues, per davall de les sabates. Un desig per ara seria i fallera major infantil de Torrent i un desig de major m'agradaria també si fallera major o ser de la cort. I també m'agradaria ser cantant.